Els drets dels infants. Arriba l'autobús. Arriben els nens a l'escola i sona el timbre. Nens, entreu a classe. Els nens entren a classe. Hola, nens, com us han anat les vacances? On heu anat? Molt bé. Jo he anat a un càmping de Girona. Molt bé, passarem llista. Pol, Sí, Andreu, sí, Maria. On és la Maria? no ho sé. A l'hospital. Maria? Sí, sóc jo i vinc a fer-me la revisió dels 10 anys. D'acord, passa. Posa't allà que et pesarem i et mesurarem. Quan peso? Peses 22 quilos. I quan me deixo? Medeixes 1,15 m. Que ja m'he acabat. No. Després de 15 minuts, la Maria acaba de fer-se la revisió. Adeu. Adéu. A l'escola. Hola, professor. Vinc a fer-me la revisió dels 10 anys. Ah, d'acord. Sona el timbre. Bien, anem al pati. Oh, no, m'he d'anar a fer-me el DNI. Ja ens veurem després del pati. On vas a fer-te el DNI? A la policia. A la policia. Pol, Sí, sóc jo. surt d'aquí i posa't a la cadira, que et farem una foto. Molt bé, ara signa. Genial, molt bé. Aquí tens el DNI. Gràcies. De res. Hola, El Pol va a l'escola i sona el timbre. he arribat just a temps. Sí, avui aprendreu què són i el significat dels drets dels infants. Què són els drets dels infants? Són coses que tots els nens i nenes haurien de fer o tenir. Per exemple, avui n'heu complert alguns d'ells. Què vols dir que avui hem complert alguns? Avui heu anat a l'escola, que això és un dret, és el dret a l'educació. La Maria ha anat al metge, que és el dret de tenir salut. Heu anat al pati, que és el dret de jugar. I el Pol ha anat a fer-se el DNI, que és el dret a tenir una identitat. Sona el timbre de Marçal. Adéu. Adéu.